no puc ballar. Anem? 1, 2, 3 i... Per finalitzar, només ens queda donar les gràcies a tots els col·laboradors i que han fet possible el dia d'avui, com no a l'Ajuntament de Benicarló, pel seu recolzament i suport. Abans d'acabar, ens agradaria fer una foto amb tots els balladors i balladores que han participat en aquesta trobada. Per favor, que vinguin davant l'escenari.